Èxit 21 és un portal digital que la Fundació Catalana Síndrome de Down posa a disposició de les persones que pateixen alguna discapacitat intel·lectual, a través de la qual poden dir la seva, poden esplaiar-se en allò que més els inquieta o més els agrada, no? Pot ser en un cas l'esport, d'altres la poesia. A mi Èxit 21 m'agrada molt, perquè és un blog digital que presenta gent com discapacitat intel·lectual, que fem articles, entrevistes a famosos, diferents articles de cine, cultural o política o... A mi m'aporta que puc explicar al món el que realment em passa. Jo he fet servir Èxit 21 per explicar les meves vivències, no? I les meves pors i la meva superació, no? Èxit 21 per mi és com un portal que m'ha donat superació, esperit de superació. Precisament perquè la intenció és fer-nos conèixer la societat, perquè la societat sàpiga del que som capaços de fer les persones amb discapacitat, que no es pensin que ens quedem a casa per no res. Bé, el projecte, el dia clau és els dilluns a la tarda, que és quan hi ha l'equip de redacció que es reuneix, que aporten els seus articles, es comparteixen entre tots una mica i es decideix la idoneïtat de ser publicats en aquell moment o no. I també és a l'espai on es pot fer una mica de formació i també de visió de què està passant en el món en aquell moment. Després tenim els dimecres a la tarda, que també és un espai on es pot treballar més en profunditat alguns aspectes més tècnics, potser del que estan desenvolupant l'equip en aquell moment. Fem una formació en la qual bàsicament provem de conèixer quins són els pilars bàsics del periodisme, o sigui, contrastar la informació, les 5 claus per situar el lector el tema al lloc de la notícia. També treballem el codi deontològic, també treballem com fem avui el que han de ser els titulars, no? O sigui, quin missatge han de transmetre i fer que sigui el més atractiu possible per al lector. Des d'aquí de la Fundació els estic molt agraït perquè m'han obert la porta a conèixer gent famosa, gent que no ho és tant, i una vegada vaig tenir l'oportunitat d'entrevistar el senyor Artur Mas, que em va fer molta il·lusió entrevistar-lo, sí, em va fer molta il·lusió. Sí. La relació entre el redactor, ens avenim molt bé. O sigui, som, diguem, com una petita família en què tots ens retroalimentem, o sigui, aprenem els uns dels altres. I això és força enriquidor. Feina en dona, però si ho fas amb il·lusió i amb gana, i formar part de l'èxit, per mi és un orgull formar-hi part. Això és una oportunitat única que ens dona força per seguir, per seguir lluitant amb el que realment ens importa. I què és el que ens importa? Que ens mirin d'una altra manera, o sigui, que els mitjans de comunicació i la gent que no té discapacitat ni funcional
ni cap tipus de discapacitat que ens pugui veure com un altre, com un més, no? Que no ens diguin, ai, pobretes, que no sap fer, no. A qui li dius tu que un discapacitat porta una casa o porta un diari com és aquest? Amb ajuda, evidentment, clar, tot és amb ajuda, però sí, amb ajuda i esforç es pot fer tot. Jo animo a la gent del carrer que no sap que un per això és Èxit 21. I animo a tothom que obri l'ordinador, obri internet i vegi Èxit 21.